escriure després dels fets d'octubre, perquè, com dèiem, no, les campanyes que hem llegit, de vegades el cos t'ho demana, i en aquest cas ho demanava el cos, l'ànima, el cos. Per tant, per a vosaltres, octubre de 2017. Tinc les retines plenes de força bruta, 1 d'octubre. L'estat ha deixat anar la bèstia, alimentada de paraules sòrdides, i la bèstia ha clavat els ullals a fons, penetrant en l'obscuritat de la por, en la densitat de la impotència. La bèstia riu i escarneix mentre a cops de porra obre caps, trenca braços i es queixa ànimes. Hi ha llàgrimes a cada cantonada, joves amb els ulls massa oberts, dits esberlats, vells que ho reconeixen tot, cossos arrossegats, carregats i deixats anar al precipici del buit. Fa anys que espera, en una lenta visió de sang. Fa anys que ho dia el poble que un dia s'havia d'alçar, el poble que definitivament ha fet sentir el seu clam, més enllà de totes les derrotes, per sobre de tanta humiliació. I ara la bèstia es recargola amb el goig de la santa onda. Tinc les oïdes plenes dels sorolls d'una ciutat que té els forats de la història encara als murs, que recorda des de la mudesa el que ja hauria de ser oblit. Però el meu poble avança, interposant càntics a la barbària, danses harmòniques al múscul tibat de violència, llançant somriures al futur que cada vegada es més a prop, més tangible. Una llum inextingible sobre pas, mentre caminem en pau cap a la victòria dels pobles lliures.